De fet, ara amb una continuació lògica, temàtica, cronològica, la Teresa Pintó, ens parlarà de la seva vessant com a editor. La Teresa treballa a l'agència Carme Balcells. Endavant, Teresa. Desenfadat, seriós, pausat, irònic, discret, precís i molt metòdic. Ramon Turull va ser un prohom imprescindible de la cultura cerverina. La seva tasca com a editor va representar un impuls bibliogràfic que va donar veu literària a autors segarrencs de forma altruista i autodidacta. Carlo Feltrinelli, un dels grans editors europeus, deia que l'editor ha de complir una missió històrica, entendre la seva realitat i transformar-la, i ell ho va fer en escreix. La tasca d'editor la començà el 1971 amb un segell editorial anomenat Biblioteca de Cervera i la Segarra. Josep Maria Llobet Portella va dir que certament aquella va ser una època de glòria per a l'activitat editorial a Cervera, que hom recorda amb nostàlgia. Jaume Ferran assenyalava: ens va llegar generosament l'empresa editorial més rigorosa que hi ha hagut entre nosaltres, campana rere campana, fent al·lusió a la rellevància que les campanes tindran en la seva tasca, com veurem. Quan jo vaig començar a treballar a l'agència literària Carme Balcells, a part de la feina com a agent, vaig col·laborar un temps en una editorial regentada per la pròpia Carmen que es deia CBS, on es va editar Gent de la Segarra, de Josep Maria Razkin, i en aquell moment vaig tractar de forma directa Ramon Turull en la darrera etapa del llibre, perquè ell em va escriure la semblança del propi Razkin, i Carmen li va encarregar més les gestions en relació a la distribució, perquè Ramon era una persona rigorosa al màxim. Per Carmen Balcells, Ramon Turull pertanyia al grup dels lletraferits de Cervera. Deia d'ell: em donava lectures, publicacions de les editorials Sudamericana, Losada i MC d'Argentina, aconseguint amb dificultat llibres d'Unamuno o Lorca, que estaven prohibits en aquell moment. Jo vaig conèixer a Faulkner llavors. I tal com he dit, el 1971, com a editor, va emprendre una tasca personalíssima, llibres molt ben editats, amb molta força en el disseny i com a logotip l'escut de Cervera. En les seves sèries va oferir llibres d'autors o temes segarrencs, d'edició pròpia, o bé incorporant textos ja publicats anteriorment, d'acord amb llurs autors i editors. Veiem, doncs, el rigor de demanar sempre el permís adient a cadascú, realment quelcom molt destacable en aquell moment. I quatre mots presentant de forma apassionada l'autor en alguns d'ells i en alguns casos una petita entrevista per a situar-los. Ramon Turull començava així el seu camí com a editor el 1971, publicant al quadern L'ensenyament del francès a Cervera 1903-1971, editat a l'Institut d'Estudis Ilerdenses, a la Càtedra de Cultura Catalana Samuel Gili i Gaia. Biblioteca de Cervera i la Segarra va arribar a tenir 5 sèries que tenien el nom de les campanes de Cervera. La impressió va anar a càrrec de diferents entitats. La impremta Minerva, on el recorden en moltes reunions a casa i a l'empresa, cuidant fins al darrer detall, i Virgili Pagès, de Lleida, que més endavant esdevindria Pagès Editors. Comencem amb la primera sèrie, la sèrie Seny Major. I la sèrie s'inaugurava amb el seu gran projecte, el llibre de Cervera, que tenim aquí, que és un llibre molt llegit, ja com es veu, molt llegit i molt fullejat, que estava a totes les cases. Agustí Duran i Sempere, l'autor, li va dir: vols dir, Turull, que la gent de Cervera el comprarà gaire, aquest llibre tan gros? I ell ni cas, endavant, amb aquest eslògan: Llibre de Cervera, un llibre que és una festa. Per a ell, el llibre era una autèntica biografia de la ciutat, exposada amb un criteri rigorosament històric, en la que s'hi ordenen les èpoques, les institucions, els monuments i tot l'esperit del temps que els envolta en un estil ple d'amenitat. Deia Turull: preu especial de subscripció i llançament 750 pessetes. El comptat o en còmodes pagues mensuals de 100 pessetes. Encarregueu avui mateix el vostre exemplar a la llibreria d'Ondara i us serà portat o enviat a domicili. Als senyors subscriptors els serà entregat sense cap altra comunicació. L'any 1969 començava aquesta correspondència amb Agustí Duran i Sempere sobre el llibre de Cervera, amb nerviosisme sobre la impremta que havien d'escollir. Hi va haver la possibilitat que Edicions 62 fes l'edició i així ho assenyalava. Cap notícia ni visita de la senyoreta Magda Rodríguez. L'he esperada 2 o 3 festes seguides, quasi sense moure'm de casa, però no he fet pas cap. Estudia diferents opcions per editar el llibre en les millors condicions i davant la dificultat d'Edicions 62 es decideix per Camps i Calmet de Tàrrega, però igualment hi ha problemes. Costa molt entendre-s'hi. Recordi, senyor Duran, el que tenim a Cervera entre mans. Encara que l'abril sembli molt llunyà, no ens podem aturar en cap replà.
Els replans a Cervera són massa perillosos. Dates que van estudiar, Santíssim Misteri o Sant Josep. La segona la descarta perquè és diumenge i dia de passió. Finalment surt per la festa del llibre de 1972. No s'espanti, senyor Duran, però el llibre pesa més de 2 quilos. Vulguin perdonar, com a responsable de l'edició, les imprecisions que han quedat imprecises i els errors que no han quedat esmenats. Publica anuncis a Segarra, Nova Tàrrega, Serra d'Or, La Vanguardia i Correo Catalán. A Barcelona es pot trobar a les llibreries Quera, Casa del Libro i La Hormiga de Oro. I és sempre molt rigorós abonant el 10% dels drets d'autor Duran i Sempere. Quasi sempre mensualment. 24 de maig de 1972, taló de la Caixa de Pensions, 15.000 pessetes. 5 de juny, 10.000 pessetes. 21 de juny, 5.000 pessetes. 11 de juliol, 5.000 pessetes. 29 d'octubre, en metàl·lic, 5.000 pessetes, etc. Aquesta primera edició de 1972, amb dipòsit legal datat 1971, va ser de 1.000 exemplars. L'any 78 en va fer una segona edició de 1.500 exemplars, feta amb col·laboració de Max Kanner, gendre de Duran i Sempere i responsable de Curial Edicions. Més tard, l'any 2001, la Regidoria de Cultura de la Paeria de Cervera, amb motiu del 25 aniversari de la mort d'Agustí Duran i Sempere, va fer una tercera edició. Segon volum d'aquesta sèrie, Notícia de Cervera i la Segarra. Aquell primer quadernet que hem esmentat, l'ensenyament de francès a Cervera, que hem comentat al principi com a primera edició de la col·lecció Biblioteca de Cervera i la Segarra, més endavant el van quadernar aquí amb altres 24 quaderns ja publicats per separat, alguns editats originàriament per ell i altres no, amb sobrecoberta, formant 3 volums, aquest és el primer. 3 volums sota el títol de Notícia de Cervera i la Segarra, afegint un índex general. El primer volum, aquest, el va relligar al 1978, el segon al 1982 i el tercer al 1985 amb 6 quaderns més. El tercer llibre va ser aquest, la història de la Universitat de Cervera. Estava content. Un mecenes, Pere Riba de Sabadell, casat amb Angelina Güell de Cervera, em deixarà 200.000 pessetes sense cap interès durant 3 anys i això em permetrà treballar més tranquil i entregar l'edició de la història de la Universitat del Pare Vila aquest mateix any. I per aquesta raó la Biblioteca de Cervera i la Segarra portarà des d'aquell moment el nom de la seva esposa, Angelina Güell de Riba. Per tant, després de l'èxit de la història de Cervera, Ramon Turull, animat, l'any 81, reeditava així l'antiga ressenya històrica, científica i literària de la Universitat de Cervera de Federico Vila, obra de 1923. Es pensava que l'obra en ser en castellà tindria molt èxit a tot Espanya, però no va ser així. Però és per a ell l'obra de lluny més important escrita sobre la institució acadèmica. Després, una següent sèrie, la sèrie nova, inaugurem la sèrie nova, que va acollir 15 volums de butxaca amb un disseny de Jordi Sàrries que unificava l'edició i que recordava l'editorial Austral. Com la tenim aquí, per exemple. La va concebre com a oberta a tots, ampla, viva, tant pel que fa als autors com als temes. Dóna a la paraula història un sentit molt més ample i elàstic del que estrictament en té. Si la història en majúscula és la narració ordenada d'una sèrie d'esdeveniments, diccionari moll, també és història en minúscula, si vols, amb una violeta al trau de la solapa, l'exposició de fets pretèris menors, una anècdota discretament ambientada, una conversa que doni o ampliï informació sobre accions viscudes o referides, la semblança de personatges notables per la seva importància o singularitat, sempre que les distingeixi una espurna relacionada amb la intel·ligència, l'accessibilitat o la gràcia. De moment, i perdoneu l'optimisme que també es fe en el lector, jo ja les tinc encomanades a uns quants autors cerverins, que no solament saben moltes coses, sinó que també saben explicar-les amb nervi, interès i senzillesa. I el petit poema de Cervera de Ramon Turull encapçalava la col·lecció. I després tenim un cerverí pel Mediterrani de Mateu Carbonell. Li va encarregar un encàrrec, segons indica el pròleg. Per què no escrius, Mateu, unes impressions sobre Egipte, Terra Santa, Grècia i el que has visitat d'Itàlia? Això sí, no t'enrotllis massa. Ves de cara al gra. Substantius i dades, verbs ben cenyits, això és el que cal. Ja saps que l'excés d'adjectius més aviat és cosa de poetes. La sèrie avançava amb títols com Homenets i Homenassos, de Josep Mestres, emulant a Josep Pla, Poemes de tardor, d'Isabel Solsona, i en el títol 5è, El carreró de les bruixes, va encarregar textos a joves autors com Josep Esteve, Antoni Martí,
Max Turull, Josep Maria Llobet, Joan Miquel Camacho, Antoni Elias, Francesc Garcia, Albert Turull, entre altres. Continuem amb Crònica del carrer Major de Cervera de Josep Pedrós o Els gegants de Cervera de Josep i Ramon Armengol per arribar als 6 volums d'històries de Cervera. El deliciós petit àlbum de Cervera, com a volum 16, clou la sèrie nova i a la vegada la faceta de Ramon Turull com a editor el 1997. Parlem ara d'una següent sèrie, de la sèrie Tibau. Abraçava obres històriques i literàries com Antologia poètica de Josep Solsona, El règim municipal de la paeria 1331-1333 de Max Turull, Antologia d'Isabel Solsona o l'obra de Jaume Padró, escultor, a Cervera i Manresa de Maria Pilar Jové, Virgili Pagès, l'any 86. Arribem a la sèrie 11a, amb aquest llibre, amb Finestres, a la Universitat de Cervera, d'Ignacio Casanovas, que s'havia ja editat el 1953 a l'editorial Balmes de Barcelona. Ramon Turull va adquirir els darrers 400 exemplars en rústica, els va fer reencolar, enquadernar i els va incorporar a la biblioteca. Es calcula que a finals dels anys 80, com deia ell, perquè es tracta de l'obra més important i completa sobre el Gran Finestres i va afegir un índex, com feia molt sovint en les seves edicions. Continuem amb la sèrie Trinitat, que agrupava allò que no eren llibres, cassets i goig. Casset, per exemple, un d'ells és Casset amb el toc de les campanes de Santa Maria. Si una imatge diuen que val més que 1.000 paraules, un toc sonor, tractant-se de campanes, en deu valdre per 2.000. I la darrera sèrie, la sèrie Carranca. Va dedicar-se a la seva obra infantil, La bruixa enemiga de la Carranca, el 1992. I, tal com he dit abans, de la seva tasca editorial es va acabar amb l'edició del 16è volum de la sèrie nova, Petit àlbum de Cervera, el 1997. I llegir a qui va dedicat aquell llibre és recordar a tothom a qui interpel·laven de forma transversal i polièdrica les seves edicions, els turistes que visitaven Cervera, etc. I a tots els lectors dels llibres de Cervera. Moltes gràcies, Teresa.